Hola, buenas. Bueno, la veritat és que me sento molt content de l'oportunitat que el Girona m'està donant per la benvinguda que m'han donat els meus companys i la veritat és que estic molt content de formar part d'este club. Bueno, jo crec que és un objectiu a base d'esforç i de compromís en este club per després obtenir els meus objectius personals, que és la temporada que ve intentar jugar un altre any al Manchester City. Bueno, perquè me van explicar una miqueta més o menys el projecte, la veritat és que m'agrada molt. És un projecte il·lusionant per a tots els jugadors i per a l'afició. I bueno, este va ser un dels motius perquè me vaig decidir vindre aquí. Sí, me va trucar un dia, un dissabte, Quique Cárcel i un diumenge Pablo Machín, i després de parlar amb ell la veritat és que me vaig sentir molt a gust i me van explicar una miqueta el projecte i des d'allí me vaig decidir a vindre aquí. Bueno, pues que volien fer un projecte, que volien portar jugadors per a fer un equip competitiu i per a intentar mantenir la competició, o sigui, la Lliga, i quedar-nos una altra any a primera, i la veritat és que pues, me van donar molta confiança i per això estic aquí. Bueno, és un any de que tinc que guanyar molta experiència, de que tinc que millorar uns aspectes que potser me costen una miqueta més, per exemple, el tema defensiu. I bueno, jo crec que serà una temporada que me servirà a mi personalment. Bueno, segur que serà un any difícil per a tots, però jo crec que, com el míster ben diu, el més important és fer un gran equip, una gran família, i jo crec que en el compromís de tots els jugadors podem fer una gran campanya i jo crec que el Girona donarà la sorpresa. Bueno, jo sóc un jugador que m'adapto ràpid a tot. Jo vaig estar també al Villarreal, que potser no és tan gran com el Manchester City, però bueno, sé d'on vinc d'un equip de poble i sé com són les coses, i jo crec que el Girona un dels mèrits que té és d'una ciutat menuda, i bueno, la veritat és que tampoc se pot diferenciar molt el Manchester City perquè estem en unes instal·lacions increïbles, i bueno, la veritat és que molt content i per a seguir treballant. Bueno, coneixia, a part de Pablo Maffeo, coneixia Kiko Livas d'haver jugat ell al Villarreal B, jo era més menut, però bueno, jugadors que bueno, que sents, que veus per la tele i bueno, però no, la veritat és que no. No, bueno, me porto molt bé amb tot, la veritat és que m'han acollit molt bé tots, però sí que és veritat que a millor en Borja García, en Adai, en Pedro Alcalá, en tots aquests una miqueta me porto una miqueta millor, però la veritat és que tots me'ls portem molt bé. Bueno, jo sí que és veritat que mai havia jugat en una defensa de 3 i jo per davant, però bueno, jo ja li vaig parlar a l'entrenador, vam estar mantenint una conversació i li vaig dir que m'intentés corregir molt perquè jo aquest any me'l vull prendre com a un any de transició per a l'any que ve poder jugar al Manchester City, i bueno, la veritat és que m'estic adaptant molt bé, poquet a poquet, i bueno, encara queda 2 o 3 setmanetes de pretemporada, així que a partir d'ara, fins que comenci el primer partit, tenim que millorar moltíssim. Bueno, pues jo sabia que el Girona sempre ha estat per dalt, ara fa 3-4 anys que estava lluitant per l'ascens. Sí que és veritat que gràcies a que Pablo Maffeo, antes quan va vindre Angelino, pues el seguia més perquè ens portem molt bé, però bueno, jo sempre he sentit i he vist que el Girona és un gran club. Bueno, jo, com sempre dic, jo m'adapto al que l'entrenador me demana, però sí que és veritat que ara últimament m'està posant de pivot, de 6, però bueno, jo, com t'he dit, me puc adaptar a qualsevol posició que em pugui posar l'entrenador. Jo ara, des que vaig arribar al Manchester City, me van posar de pivot, però sí que és veritat que jo jugava sempre una miqueta més de 8 o de mitja punta, però la veritat és que me sento molt a gust jugant aquí de 6. Bueno, suposo que a poc a poc m'anirà demanant més coses, ara estem al principi, sí que és veritat que, com dius tu, nosaltres encara no hem jugat quasi res, però bueno, me demana moltes coses, però bueno, ja t'he dit, a poc les anirem agafant i anirem formant-nos més. Bueno, d'Àlex García el que poden esperar és que ho donarà tot al camp, sempre estarà al 100%, serà un jugador d'afició, que sap que l'afició és molt important per als jugadors, per al compromís de tots, i bueno, poden esperar un gran tracte fora del camp i amb molta il·lusió, tant com ells com jo. Bueno, afició, sóc Àlex García, tinc moltes ganes de començar a jugar en el Girona, tinc ganes que sigui ja la primera jornada per a demostrar individualment i col·lectivament que el Girona aquest any pot fer molt bona temporada. I en funció de l'afició, espero que m'ho ajudéssiu molt, que animéssiu molt i donarem tot per batre-vos.